Hola, Centola! Com aneu? Bueno, el meu nom és Pau, Pauot, Paucho, Pausito, Papaloco, com vos doni la gana, ¿vale? El meu nom de YouTube va ser Papaloco, pues no, perquè m'ha agradat i m'ha ocorrit i ja intentarem indagar un altre dia sobre això, no? La cosa és que jo soc de València, no tinc una vida aixina massa especial ni tal, ni estic tot el dia rodejat de famosos o tirant-me per paracaigudes i coses aixina, ni lo més mínim, però bueno, he vist que en internet no n'hi ha molts vídeos en valencià o català o com li vulgueu dir, i bueno, m'ha paregut una bona idea començar a fer este tipus de blogs i fer-los per a aquesta gent, per als valencianoparlants, per als que m'entenen, per no dir valencià o català, per als que m'entenen, que tots estem comunicats, que puguem parlar de temes que ens agraden, que em proposeu temes per a que parle. La setmana que ve començaré fent uns vídeos, me'n vaig a Nova York, passaré uns dies a Nova York, llavors per gravar allí tot el que puga i faré un vlog, doncs no sé si faré un al dia o faré un cada 2 dies o inclús un que resumisca tot el viatge, no ho sé, segons vaig sorgint per allí. I simplement això, si realment vos agrada el que faig, em doneu aquesta oportunitat, agrairia que compartireu el que veuen els vostres amics per a que s'enteren també, per a que fem tots junts aixina un grupet guai on puguem comentar les nostres coses, inclús més abans si algú de vosaltres que vulgui participar o que comença a fer videoblogs també, interactuem o simplement per els comentaris de YouTube, que per això estan. Això, tot el que vulgui és benvingut a este canal de Loco i res més. Això és, començaré a pujar els vídeos que he promès com vora la setmana que ve, més o menys. O sigui que res, això és tot. Fins una altra. I els de les Balears, hòstia, els de les Balears, els d'Andorra, els de l'Alguer, si és que se m'ha oblidat la meitat. Subscriviu-se també, hòstia.